En principi no hi ha molts problemes. És complicat i a la vegada és molt fàcil, perquè nosaltres volem incentivar que marxeu i per tant intentem posar el mínim de pals a les rodes, el mínim. El que passa que hem de complir uns requisits, evidentment, no? I els requisits són que els crèdits que feu a fora han de ser equiparables als que fem aquí. Clar, no podeu fer a fora una assignatura que aquí val 5 crèdits i a fora val 3 i homologar-la i convalidar-la, no? Però pel que fa a continguts són molt flexibles, perquè clar, vosaltres quan aneu a fora podeu fer dos tipus d'assignatures. Podeu fer assignatures com les que estem fent a casa, les mateixes que fem aquí, fer-les fora. I llavors, quan veniu aquí, les convalideu, les homologueu per les d'aquí i en el vostre expedient acadèmic consta que heu fet les de casa i en realitat les heu fet fora. O podeu fer assignatures que aquí no fem i que fan a fora i que aleshores les anomenem optatives de mobilitat, ens hem inventat aquest nom per aclarir-nos, i que quan torneu les incorporem amb el títol de fora al vostre expedient com a optatives.